Benvingudes i benvinguts al Teatre El Musical del Cabanyal Canyamelar. En 10 minuts començarà la funció. La filosofia de Joan Fuster que deia: la filosofia és l'art d'agafar la vaca pels collons. Fer-nos desaparèixer. Abans donava molta importància que s'estudiés per tal de trobar un lloc en el món d'aquesta que daven vacants. Fatal. Els pares d'un nen que li agrada molt pintar i que és un desastre en mates, li posin un profe de mates. No és bon pintura, doncs collons, classes de pintura. La perseverança. Jo sóc perseverant. Massa. Va interpretar el paper de Moore al Somni d'una nit d'estiu. Va riure tot el teatre. 27 espectacles d'actriu i em recorda per haver fet de Moore. Aquesta sala d'espera en què estàs tu ara, amb una certa experiència de viure, no? I això també condiciona molt si tu has desenvolupat aquesta confiança o tens desconfiança respecte a com està organitzat tot. I a la pel·lícula Centauros del Desierto, John Wayne va al campament indi amb un jove i no sé què passa, que el jove cau, d'un cop de puny el tiren i en John Wayne li diu: cavall, clar, levántate, muchacho, porque caerás más veces de las que te tumben. Clar, i penses, és que és la mateixa idea, és exactament el mateix. Si cau, s'aixeca, perquè qui no s'aixeca, algú l'enterra.